Rubí és una ciutat eminentment industrial, és una de les ciutats més industrials del país, moltíssima gent treballa a la indústria i el que hem d'apostar és per tenir els polígons industrials en el millor estat possible, justament per tenir una economia dinàmica que garanteixi el creixement econòmic per poder atraure noves inversions a la nostra ciutat i actualment no és la situació que tenim. Tenim uns polígons industrials amb un estat de manteniment molt millorable, uns polígons industrials on no hi arriba la fibra òptica com convindria i algunes naus que no estan adaptades energèticament o que no tenen les reformes que convindria per posar-se, com dèiem, al segle XXI. Per tant, nosaltres hem, des del Partit Demòcrata, presentat una moció a l'Ajuntament per tal d'enfocar aquests 3 eixos de treball, també la mobilitat dels treballadors des del centre cap als polígons. Són 3 elements que creiem que poden millorar i si l'Ajuntament no ho fa perquè no aposta decididament per la indústria, esperem que sigui la Diputació de Barcelona qui a través d'un pla específic pugui resoldre com a mínim bona part d'aquestes problemàtiques. Només d'aquesta manera podrem fer que Rubí segueixi sent aquesta ciutat industrial, però una ciutat que pensi en el futur i que garanteixi bons llocs de treball, bona remuneració i que en definitiva sigui una ciutat dinàmica i de creixement.